Per què sonen les campanes? Un nou debat presentat pel Fòrum 21 d'Esparreguera avui divendres 30 de maig del 2014 a la sala d'actes de Can Pasqual, amb la participació d'en Josep Teruel, president de l'Associació d'Amics del Campanar d'Esparreguera. Vull dir, perquè a vegades el problema, si tu tens un problema o et busquen un problema, però no saben com s'ha de viure amb aquest problema, aleshores, què passa? Doncs que aquesta persona doncs, sempre tindrà la raó. Sempre tindrà la raó. I cada vegada doncs, som menys conscients de que el que tenim, si ho anem trepitjant, que no vulguem que torni, que vagi a funcionar, arribarà un moment que haurem perdut. Que ens quedaran, doncs, com a aquells llocs que hi ha de les carrunes, on un plat que hi havia i es va destruir i ningú sap ni com se veia. I al final tot acabarà així. Sí. I tot això ho hem de mantenir. S'ha de mantenir. I les campanes, sobretot, és un dels instruments que són els primers que van donar la seva veu, les campanes, per anar a l'església. I va ser Sant Pau de Nova. Va ser el primer que va doncs, fer servir les campanes a aquesta feina. Normalment, doncs, les campanes sempre per què han servit les campanes? Doncs per donar avisos des d'una pedregada, una tormenta, foc, el sometent, doncs que entraven lladres al poble, una guerra, de tot. S'han fet servir sempre tot, perquè ha sigut l'únic instrument doncs, que ha pogut, doncs, amb el seu so, doncs, avisar doncs, a tots els pobles. Si anem a mirar el so d'una campana, no simplement el deixem tancat en un campanar, ni perquè si sortim d'aquí, veurem que abans es feia servir molt, les estacions de tren, hi havia una campana que t'avisava quan arribava el tren o quan tenies que marxar. La mateixa màquina del tren portava una campana davant. Els vaixells porten campanes, no perquè facin bonic i tal. Per què? Perquè era l'instrument que tenien, doncs en cas de boira, poder fer servir aquella campana i si hi havia un altre vaixell al costat, el seu so s'allarga bastant. I al ser aquest so estrident, doncs ajuda a sentir-ho. Ara van sirenes, llums, els fars que hi ha també, però abans es feia servir molt la campana. I la campaneta, doncs tindre una campaneta d'una bicicleta. La borsa, obren la borsa quan toquen la campana. Vull dir, és un instrument que no és tan sols el campanar, vull dir, està per tot arreu. Qualsevol lloc que miris, pràcticament es pot dir que una campana. Vull dir, els primers cotxes de motor que van sortir, doncs com que no estava la gent acostumada, que tot eren de cavalls, i sentien els cavalls, per què? Perquè els cascos, les ferradures, les poulles, o sigui, les ferradures doncs feien el soroll i els sentien, però aquest cotxe no feia aquest soroll. Doncs a davant de cada vehicle d'aquests anava una persona a peu tocant una campaneta perquè la gent els hi fes pas i no tinguessin problemes. Vull dir, la campana és un instrument que ara l'hem deixat tancat al campanar. Jo la nostra idea doncs, és poder-les treure al carrer que caminin, poder anar doncs, allà on convingui. Aquí tenim el cas doncs, d'Olesa de Montserrat, que tenim aquí al costat mateix. Doncs que també doncs, hem tingut doncs, aquest problema amb les campanes. Hi ha hagut un veí, doncs que aquest veí doncs, se'ls ha estat exclamant. Què ha agafat? Doncs ha anat a recollir doncs, signatures dels veïns de allà a la vora i doncs, que la nit doncs, que no toquin. Això que representa? Que no toquin des de les 12, que no sé si a les 12 acaben tocant les 12 o després tant és, perquè si només toca una, pot ser fàcil, si toca dues, tampoc. I quan es toca tocar a les 7 o les 8, ja és l'hora de llevar-te. Vull dir que la nosa, no sé quina nosa és, tampoc la lògica no ho trobo d'aquesta manera. Però bé, també no es poden fer que sonin més fluix. Sonar més fluix és com si no cal que toquin. Doncs amb aquest doncs, també han aconseguit això. Aleshores, doncs, la torre del rellotge, que és aquesta, el campanar, doncs, aquests veïns han aconseguit tot això. Però la iniciativa doncs, és com agafar totes aquestes persones que han fet signatures, i potser li dic signa aquí, però signa, però sense seguir, perquè només per fer la punyeta al contrari, o no per tenir la raó, perquè la raó en aquest cas no crec que la tingui. És una cosa que he estat sempre i l'hem de mantindre. Ho que us comentava, doncs, només les denúncies que hi ha hagut. Doncs, això a la muntanya. En aquest poble de Viladamut,
Doncs l'amo de la seva residència va anar al cinquè de greixes perquè li costaven els pollastres. L'any 2009, un ramader de Llanar. Aquí és Parreguera. Sí, bueno, però jo, hi ha una cosa que m'agradaria que algú que en sapigués més que jo, perquè en veritat no sé gaire. Doncs el síndic de Greges, diuen que és el defensor del poble. Doncs per què beneficia amb un i perjudica a tota la resta? Algú no està equilibrat aquí. Quina raó de ser té això? Si és el defensor del poble, el poble som tots nosaltres. Si només n'hi ha un que està en contra, doncs calla, perquè no tens raó. Perquè ara doncs, amb aquests altres, doncs, que han recollit a Arenys de Mar 5.000 signatures, doncs per què tornin a funcionar les campanes contra un senyor anònim, més a més anònim, perquè no saben ni no ha volgut donar el nom, perquè se'n pot fer anònimament, doncs que rompi la cara contra aquelles 5.000. Qui ha de guanyar? Aquí, sí. Aquí hi ha hagut casos doncs, que gallines o cossos han arribat al síndic de Greuges. I un pollastre, doncs també, quan hi ha... Perquè cantava el matí. Quan havia matinat de cantar. Quan hi havia l'alcaldessa de Paca Sòloga, doncs em deia doncs, que estava molt negre perquè li venien queixes de que hi havia pollastres, però clar, el sents cantar però no saps on és. I no podien fer-ho. A Collbató, un senyor que tenia gallines, Collbató, que és un poblet, està al peu de la muntanya i tal, doncs també li van fer matar totes les gallines perquè feien soroll. Arriba un moment, quan a Collbató, si tu vols fer una vivenda, has d'anar al patronat de la muntanya de Montserrat i que et facin l'estudi de com ha de ser aquella casa. No pots posar finestres de la teulada, aquelles clavoies, no pots fer no sé què, un pati... Bueno, és un cuento. Una cosa que és de vegades dura, perquè després s'estan deixant anar les cales per allà a la muntanya, perquè puguin pasturar i menjar les herbes i tot, i aquí et maten les gallines. Sí? Sí, sembla que estiguem al país de la controvèrsia sempre. I qual com ara, doncs, a baix de tot, que és el que deia, un dels últims casos que transcendit és el d'un ramader de Das, a la Cerdanya, que haurà d'allunyar el femer de la seva explotació de vaques perquè els veïns diuen que fa pudor. I en segon lloc, en la vaca, com ell deia, fa la pudor. També, doncs, quan aquell potser està fumant allà i li està molestant el bebé, si no li diuen res. Que més mal dia que es quedessin a casa seva. Sí, que va haver de presentar les esquelles, ara estaven llegint, perquè se n'hi molestaven. Bueno, però el que és el tema de les esquelles, doncs també si potser aquesta persona, en un moment de pau i tranquil·litat d'ell, perquè segur que sempre deu estar esbarat, les esquelles les porten aquests animals perquè sempre hi ha del bestiar, del ramat, el que és més vell, que ja se sap tot el recorregut i tal, doncs aquell hi posa una esquella. Els altres s'acostumen a seguir-los. Llavors el ramader, quan va a recollir el ramat, sap on està, perquè si està entremig dels arbres o està més amunt o més avall, no els veu, no li fas un xiulet com un gos i et ve. Els han a buscar. I de la manera sempre estan tots al voltant del que porta l'esquella. Això és una de les coses que tenen. Llavors per les esquelles també cada ramader coneix els seus. Perquè no tan sols fa soroll, com diuen aquests senyors, fa un so, té una veu. Doncs aquesta veu cadascú la coneix. Mira, aquests són els meus, estan per allà. No, aquests són els de l'altre, estan per l'altra banda. Vull dir, tot té una raó de ser. El que passa que ara doncs, és més fàcil dir no ho vull. I aquí s'acaba la història. I aquí és la plataforma aquesta contra les campanes, que són un grup de persones que reivindiquen un control sobre la contaminació. Aleshores, també, què passa? Doncs que tot això té una contaminació acústica, però tot això té uns decibels i també és marcant. Hi ha hagut llocs doncs, que han agafat i han posat els aparells arran de paret o del lloc on sonen les campanes. Llavors, si tu estàs dintre casa teva, doncs si jo vaig i poso l'aparell allà, em donarà una lectura. Si el poso aquí, em donarà una altra, que te mogués allà o aquí. També es pot parlar i buscar un raonament, un aïllament als vidres, o no sé, hi ha moltes coses. Per això jo crec que tot el que són les normes de convivència que poden haver en un lloc, en un poble, en una ciutat, doncs deuen estar normalitzades, o deuen estar per l'Ajuntament, doncs, si ho dius d'alguna manera, doncs que digui vostè, és com dir, doncs vostè al carrer,
doncs no hi pot posar una torreta, perquè si la posa davant de la vorera, doncs tindrà una persona gran, s'apagarà, caurà. Doncs tot això està limitat. No reguis les plantes que tinguis al balcó doncs, a partir de les 10 del matí, perquè passa la gent es mullarà. Si t'has de fer doncs, més d'hora o més tard, quan hi hagi tant de trànsit. I tot està normalitzat. El que passa és que aleshores doncs és això. Si aquí doncs, potser l'Ajuntament agafés i declarés que les campanes és com si fos un patrimoni de d'Esparreguera i que són intocables, doncs, si això ja està aquesta llei feta, per moltes altres persones que vinguin de fora jo crec que no es podrien tocar. Doncs tindria que marcar tots com una cosa que fos un patrimoni d'aquí. Això, intocable. Bueno, si ens mirem aquest cartellet que tenim aquí, doncs direu, potser sí que tenen raó. Però els tocs de campana. Una campana, la campana dels quarts en una hora toca 10 cops. Però segur que més d'un no s'ha aturat mai, no s'ha parat mai a comptar quantes vegades toca el cap de l'any. Per què? Perquè no us deu molestar tant. Si no, estic comptabilitzada. El cap de l'any són 201.480 vegades. Però això també podria ser doncs, com quantes vegades entreu i sortiu de casa i doneu un cop de porta. No sé, no sé, vull dir, si vas a mirar això, és que si anem sumant d'aquesta manera, o... És possible, eh? El meu pare l'altre dia va tenir que anar a urgències i va comptar 240 vegades que una porta, pam, pam, això ho entrava i ho va comptar, això va semanar passada. Nosaltres això ho vam comptar doncs, com a curiositat per dir la campana, una cosa que està en funcionament, i doncs sempre hi estàs tocant. Això vol dir però... que estàs 3 hores esperant. Estàs 3 hores esperant, o quantes vegades passa el camió de les escombraries, eh? Et carrega les escombraries, les bosses, allò on no hi ha els contenidors, i llavors ho premsa, i cada dia a la mateixa hora, la pudor i els líquids que deixa a terra, això també és una cosa que... I la notícia que queda l'estiu. Però bueno, ara toquem campanes, doncs anem per campanes. Doncs això és... Sí, és una quantitat molt gran, però tampoc no crec que tot el dia estigui escoltant les hores, perquè si només és a la nit, o és que aquesta persona la consciència no la té tranquil·la, o li fa por que li passi el temps i té por de morir-se, perquè no ho sé, algú li ha de passar durant el dia, no crec que estigui allà. Si és que està tot el dia a casa seva, doncs, no sé, busca una altra distracció, busca una altra manera. També potser té el televisor fort, que escoltava una novel·la i el veí de sobre i ja està bé, no? Tot això és manera de que ens hem d'adaptar al que tenim i fer-ho servir. Com no fer-ho molt bé. Pianista. I que la veïna la sentia. Hi havia aquesta noia, doncs, que era la que estudiava, i la senyora posava denúncies quan aquesta noia, que sembla que estava a Itàlia, doncs, fent un concert o fent una classe o estava allà estudiant, i no estava a casa seva. I l'altra senyora anava-li posant les denúncies. Anava-li posant les denúncies. Em explicava també l'Anna Maria Reverter, que és la carrillonista del carrilló que hi ha al Palau de la Generalitat, doncs que fora d'aquí doncs, hi ha més cultura referent a campanes i tal. I es veu doncs, que també li molestava aquella senyora, fins que al final que tocava el carrilló, que va anar a casa seva i la va convidar un dia a anar a veure el carrilló. Li va deixar allà, perquè si vols toca, ara tocaré això, tocaré allò, i es veu que d'aquell dia doncs, ja no li feia tanta nosa. La va implicar, fer-la implicar una mica amb el que és el so. És com el que diu aquest veí que té un cotxe o una moto que ara ja no surt. Vine, que anem un passeig, escolti-me, ja no fa tant soroll. Les coses potser són així, s'ha de fer el veí, fas una peça a casa i convides el veí. Sí, és que al final és això. Això a mi, bueno, a mi m'ho he dit una vegada, que oi, aquest dia que feies un d'allò, un xivarri, i què, feia nosa? Diu, no, dic, doncs haguessis pogut baixar, home, que ja no venia d'un, t'haguessis quitat. Vull dir, és més fàcil això que no posar-te contra. Doncs, coses a favor. Si teniu interès en alguna altra cosa o us expliqui... Sí, bueno, jo estic acabant de preguntar una cosa, els tocs de campana, jo me recordo de petita que pel campanar sabíem si hi ha un batet, si hi ha un tapron de fer. Sí, sí, sí. Ara, si esteu...
Bueno, ara, si esteu molt guai... Gats, no, 5.000, no és que, eh? No és que... Éreu 5.000 gats. Éreu 5.000 gats. Llavors, doncs, hi havia un senyor que era el campaner oficial. Jo aquí sempre acabo dient, jo sóc un aprenent de campaner. I dic que sóc un aprenent de campaner perquè ningú m'ha ensenyat els cops. Els que hi ha après, o més o menys, sabem, doncs és perquè a base d'anar a un lloc, anar a un altre, doncs vas agafant. O totes les persones que avui dia n'hi ha molt poquets que toquen campanes, ja tenim un gran campaner també, que és de la Catedral de Sant Feliu, de Llobregat, en Joaquim. És molt vergonyós. Ja em va dir venir. Doncs... La Catedral de Sant Feliu, no? De Sant Feliu, de Sant Feliu Llobregat. Estem fent ara, doncs, un altre grup que es diu TikToks i Campanes, del Baix Llobregat. És potser doncs, els primers de tot Catalunya doncs, que ho hem començat i és associació d'amics de les campanes i campanar pel Bisbat de Sant Feliu de Llobregat. Llavors només fa aquesta zona. Per què? Perquè fins ara doncs, també hi ha la cofreria de campaners de Catalunya, però està el de Balaguer i només funciona doncs, el dia que es fa aquesta festa. Aleshores, doncs, si tu vols agafar tots els campaners per davall de Tarragona, a dalt de Girona, fins aquí a Barcelona, és molt ampli. Pues millor d'assemblar doncs, que la zona del Baix Llobregat, doncs, que cada bisbat tingui el seu grup. Que un dia a l'any, dos dies a l'any, es fa una trobada, doncs mira, aquest any no farem nosaltres la trobada. Veniu a tocar campanes aquí, al bisbat de Sant Feliu. Un altre dia, doncs veniu a tocar el bisbat de Solsona, o el bisbat de Terrassa, allà on hi hagi un bisbat. I crec que potser és més fluid i potser doncs, l'implica més amb la gent. Ara, bueno, potser em surto del tema, però... La solemnitat de les campanes... que és un so solemne. Sí, sí. Segons quines. Jo, ara que estava a la plaça Catalunya, a vegades fem un silenci perquè sents una veu greu. Bueno, que passa... Solemne, que deu ser de la catedral. Sí, sí. El que passa és que potser també, també hem de dir que les campanes, cada campana, depèn de la mida, que en el tamandrés té la seva veu. Sí, sí. Llavors això és com les persones. Potser llavors veus una persona enorme, com diu, aquest final, no sé, passa això també, perquè les campanes no són ben fetes, o no agafen la veu. Llavors és molt maco, el que tu dius, quan fas una catedral, o quan vas a Montserrat, una campana grossa, doncs que aquest don t'acompanya, és molt d'allò, però la campana a Montserrat, quan fa dues tones, tres tones, no quan ho dic, dos tones. Hi ha una que és la de la Seu de Lleida que fa quatre tones. La que tenim aquí doncs, fa 1.000 i pocs quilos. A llavors el tot... 1.050. No, però allà fa 6 tones. Quina, la de... La grossa aquella. La grossa. Que fa 6 tones. 6 tones. Doncs imagina't el so que pot tenir. Mira, només per comparació... Només per comparació, clar, tu estàs sentint això i dius, és una campaneta d'un d'allò, si toca d'aquesta, la mida que té... De la qualitat, no? De la qualitat. És com un material que pesa. Sí, bueno, aquesta és de llautó. Això és una cosa que t'explicaré, perquè aquestes són de bronze. Bon, quin tenim? Anava bé, així. Aquestes són les tres campanetes, una, la petita aquesta, que és la de dalt, que és la Santa Eulàlia, no està 8 quilos de pes. Doncs ara imagineu-vos... Aquest so, doncs potser, si el primer cop de t'orella, doncs no és gaire maco. Però si la vas acompanyant amb les altres, doncs ja té una melodia i agafa un so. Llavors potser la gent, allà on tenen aquestes campanes, entre que no sonen prou bé i els hi molesten, doncs tot fa que creixi una mica doncs, el tema de com està molestant el soroll. Però quan més gran, va canviant el so. El Sant Pau de Nova, que fa 12 quilos, i la Mare de Montserrat, que fa 15. Tenim les tres, i la passa que ara, doncs, volia tant només hi portat una perquè es pugui veure. Doncs cada vegada, quan més gran és, més d'allò. De com que no es va fer, acostumava a dir, jo
aquesta campana li falta plata. El dir que li falta plata és perquè és un material que, a part de ser el material que posaven, el senyor, els senyors que pagaven la campana, hi havia la tradició, perquè abans de... quan es feia la fosa, moltes vegades per les dimensions de la campana i pel transport, es feia al mateix lloc on tenia que anar la campana, perquè el transport era el més dificultós. I a l'hora de fer doncs, el que les fonia, doncs, el senyor perdia el ritual perquè el tenien que venir, inclús el capellà tenia que venir la fosa aquella perquè sortís bé. I el... Sí, sí, és un ritual molt d'allò. El... Us puc llegir alguna anècdota del Rei Bamba, em sembla que era, que també, que això del que diu del Rei Bamba existia. Doncs aquest senyor donava unes monedes perquè les, de plata perquè les tiressin dintre la fosa. El que les ponia, que eren uns punyeteros, doncs, com que sabia que els hi donava, doncs les deixava caure a terra, que hi havia palla i així ja tenien preparat, i llavors dintre tirava altra cosa de menys valor, de menys valor. I les de plata se'ls quedava ells. Llavors, sí, llavors també per això deien, aquesta té poca plata, perquè es veu que la plata li fa que tingui un altre clín, un altre clín, sí, un altre so. És molt curiós que és, doncs, que és el tema de les foses. Les campanes doncs, es poden fondre dues, màxim tres vegades, però cada vegada que en forma la basconent va perdent veu, perd veu. Perquè aquesta campana va deixar de donar veu. Si la tornem a fondre, o que el material està reclamat, pels graus d'escalfor que ha de mantindre, doncs ja torna, ja no és tan bona. I si la fem per tercera vegada, llavors sí, ja és fatal. Va haver una campana que més d'un segur que l'heu vist, o bé en reportatges, o bé anat a Rússia, en tenen una, que és una campana enorme que està feta molt bé, està feta molt bé, té un queixal que pots passar dret dintre de la campana. Doncs aquesta l'han fet per dues vegades, i la segona vegada ja ho han deixat per impossible. La primera vegada que la van fer, doncs què va passar? Doncs que al lloc on l'estaven fent hi va haver un incendi, perquè no tan sols feien una, sinó feien diverses, però el que sigui, va haver un incendi. Què va passar? Doncs que abans no es fes malbé tot, ho van remullar, aigua, aquesta campana no estava acabada de refredar, perquè estava acabada de fondre, i s'has d'esperar unes hores, i depèn del diàmetre o el pes, uns dies, a l'agafar-li l'aigua, doncs es va trencar. Van tornar-la a fer de nou, i es veu quan la portaven a posta, doncs li va tornar a passar el mateix. Se'ls va caure i es va trencar. I van dir, ja no el toquem més. I és una campana que la podeu veure a vegades en reportatges, així, i té un bon trau, i ja la van deixar estar allà. També un curiós de les campanes, ja que estem aquí a Rússia, doncs és de que a Rússia van estar prohibides molts anys, les campanes, molt de temps, perquè no volien que toquessin les campanes. Llavors es van posar d'acord tota la gent allà on hi havia campanes, dir tal dia, tal hora, tots han de tocar a la mateixa hora. El tocar tots a la mateixa hora i molta gent que mai havien escoltat les campanes, tothom va sortir al carrer i en què passaven. Al sentir aquell so, tothom contents i feliços perquè tornava a sentir les campanes. A partir d'aquest dia es va mirar, no han deixat de tocar mai més. Vull dir que la gent ho estava esperant, ho desitjava. Fora d'aquí hi ha carrillons per tot arreu. Sí. I veus a la gent doncs, que el que falta 5 minuts per les 12, doncs, a tal post, a tal lloc, doncs, estan allà esperant com que fa la gent aquesta aquí. A que toqui el carrilló. És un instrument que és agradable. Sempre que t'ho diguis doncs, de la banda, que t'agradi. No sé, A veure, conciliar, tornant amb allò d'abans dels casos de la gent que es queixi, que se queixa, conciliar els campanars i la gent, tampoc no sembla tan difícil. O sigui, jo per exemple, doncs, soc un amant dels campanars, els dibuixo, que sabeu, sí. I el campanar m'agrada, les campanes m'agraden també, però jo, per exemple, Sant Mori, aquí a l'Empordà, he vist a conèixer, Sant Mori és un poble petit, aquells que deien ja que d'un campanar es veia la porta. Aleshores, és un poble tan petit, que a mi dóna la sensació que, per una banda, he quedat clar que els campanars no fan la mateixa funció que feien fa 200 anys, perquè ara tothom porta rellotge i sap el que és. Per tant, jo penso que tan fàcil seria dir, aviam, ja que l'hotel en el qual la gent que va a Sant Mori cada setmana no necessita sentir cada dia el campanar,
no la necessita. Aleshores, què passaria si a Sant Mori la nit de dissabte que és diumenge, o divendres de dissabte, que és quan hi van els estrangers, que també fa falta, quan no toqués les campanes des de les 0 del matí? Es moriria algú si passés això? Jo no crec que passés, que no hagués passat, però tornem a estar on és. És si aquesta persona, sense més ni més, sense dir res ni comentar res, és capaç d'anar-se a posar la denúncia. Parlo, parlem-ne, ara hi ha sistemes doncs, que toquen més fluix, i com que el tema sempre està amb el mateix, decibels. Quants decibels? 60, 30, 40, 80? Quin és el límit? Ja. Doncs aquest límit, tu poses aquest límit. I si convé, hasta menys. Aquí mateix no cal molt lluny. Tenim doncs, Olesa de Montserrat, tenim Olesa de Bones Valls, tenim, em sembla que és Papiol, Papiol també ha hagut de silenciar les campanes doncs, a la nit. Vull dir que es anirà encomanant que sí, que això que tu dius, avui dia també una de les coses que nosaltres doncs, volíem entrar, quin servei o quina funció tenen avui dia les campanes. Les campanes, pues, durant el dia, que és quan més sonen, perquè si hi ha un enterrament, sonen. Si avisen en tocs de missa, sonen. Que hi ha un bateig, també és un dia, ara ja comença, aquí a l'Esparreguera comencen a tocar-se més. Que insistir a final d'any, bueno, ja, ara ja per qualsevol cosa toquen. Casament, una altra festa, doncs les campanes. Però durant el dia, no fan nosa. És a la nit, amb aquest silenci. Posem-les més fluixetes. Qui viu a Esparreguera, de vegades no pot dormir si no les sent. Però qui va a Sant Mori a passar una nit de dissabte, no està acostumat a sentir-la. Per una nit que s'aguanti. No, no, és tradició a Sant Mori. Hem fet la bona venda, no? Escolta, a Sant Mori a dissabte a la nit, no passa res per una nit. Escolta, no és més fàcil que li regalin uns quants taps. No, si a Sant Mori és un poble molt petit que sort també de tenir. Però és que tot és depèn com ho puguis, això. No dic que s'ho dic tot l'estigui tota la setmana. Al cap de setmana, que s'estigui una mica... Hi ha hotels que els han construït doncs, o els han adaptat a un castell antic, una casa doncs, que antiga. I diuen molts que certa habitació, com que hi va haver una mort, un llibre que fos, no es compren. Doncs hi ha gent que demana aquesta habitació. No mateix. Hi ha un gent que demana aquesta habitació. I llavors, què passa? Què és el sentit de la contradirecció? Ah, doncs no vull, no vull, no em toquis aquesta. I molts llocs diu, jo és que hi ha el fantasma que la nit surt. Va morir una senyora cremada, o sigui que si vols, una nit mira. Se sent molt bo. Està passant amb el cas d'Olesa. És diferent d'Esparreguera, perquè a Esparreguera tenim un campanar, que és molt alt, i que al voltant, el que dius tu, tampoc hi ha grans edificis, i el so queda una mica escampat. Però Olesa, com que en realitat allò és una torre de guaita, no tenen campanar, no hi ha campanar perquè es va ensorrar, no sé si amb una guerra o amb un terratrèmol o algú per l'estil, els van ensorrar. I llavors allò és una torre de defensa, és d'una torre de robatge. A mi els d'Olesa, més d'una vegada, m'han dit que els hem de tenir enveja. I enveja de què? Perquè nosaltres tenim més bona vista que vosaltres el campanar, i que ens sembla molt bé. Però vosaltres ens heu de tenir enveja perquè nosaltres tenim el campanar i vosaltres no. I el veu que ja. Ara que no et sent ningú, pixem sobre ells. Què vols sentir? Home, no, en un bon sentit, no. He dit que ara no en sent ningú. És un d'allò que no és. Ara jo quedo parat, que has dit que hi ha dues entitats a Catalunya contra la campana, perquè hi ha la plataforma. Sí. I després, què és aquella, contra la contaminació acústica. Que també diuen que aquí que estan en contra. Sí, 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 però estan en contra quan... Jo crec que tot això, si potser anéssim buscant el fil, doncs jo, no sé, em molesta que tu, quan surtis de casa teva, que donis un cop de porta, que és el que deia abans.
Pues, llavors, el veí que tens a sobre, o al costat, o a davant, doncs jo amb aquest haig de mirar fastidiar per on sigui. Què farà? Vaig a buscar un advocat. I els advocats són, com ara, aquests casos que tu veus que aquella persona ha matat amb un accident, no accident, voluntàriament, amb una persona, dues o tres, i surt en 10 mesos de presó i una multa. Dius, aviam, com pot ser? Veus l'altre que ha anat a robar un dono perquè tenia gana i el fotran un any a la presó. Què és? L'advocat aquest que busca en tots les cigolles fins a arribar a aquest extrem. Perquè aquesta senyora em sembla que és una advocada, sembla que un puesto, una mala paper escrit per mi, ho posa que són advocats. Llavors aquests que busquen doncs, guanyar-se aquest crèdit de dir no, jo he defensat allò. I tant els hi és, vull dir, perquè els que defensen, tant els hi fa si tingui la raó o no. Ell l'ha de defensar, i punt. L'altre l'ha d'acusar i l'altre l'ha de defensar. I aquí és on hi ha potser l'error. Ah, és el que dic com ara... Sí, és el que dic... El síndic de Greuges doncs és el que dic, el defensor del poble, però està fastidiant el poble per un... És que les campanes es regeixen pel consuetud, és a dir, pel costum. I això no es salva sempre, per això ningú les ha pogut destancar. Però en canvi, la llei del so és superior a la consuetud. Llavors, tu pots tocar-la, però has de regular el so, els decibels. I per això no, crec que són els governs que van ficar... No, els governs de bones baix, que van posar els martells, sí, que piquen, és a dir, que el que fan és baixar a la nit, no piquen, és el mateix que de dia, baixa la intensitat, i llavors no fan així això. Però no et poden fer-les tancar, eh? I si tu aconsegueixes baixar-te aquest decibel, com que es regeixen pel consuetud, et toca, és un patrimoni perquè és costum. És com la festa major, si és costum, per exemple, els focs, que ens han prohibit ara per Sant Joan, és perquè tots, la majoria de gent, jo moro un poble, jo poden ser quan jo soc. Se'n podria resultar, però jo soc de poble, que un dia abans era un poble. Doncs, fèiem els focs al carrer. El moment que ens van asfaltar, i no vam protestar, vam perdre el dret a fer aquella... i ens vam posar un cal d'entre mig, doncs vam perdre el dret perquè, com que ja no era costum, vas a perdre aquest dret. I tot això, tots els drets es perden així, doncs els drets antics es perden d'aquesta manera. I per això les campanes... Sí, perquè és costum, quan s'ho atur. Les festes majors tampoc, hi ha moltes coses que no es podien fer i es fan perquè... Per Sant Joan no fem soroll, petardos passen de decibel fins a les tantes de la marxa de la matí que sonen. Encara que es pot prohibir, perquè és costum. És costum i s'han de sentir. El Bages, doncs, aquí al poble de Sant Badó, doncs, tens enrere i els campanes tenen a la veu del poble i ara ens molesta el soroll. Vull dir, aquest no els hi hem prohibit, però segur que tenen alguna veu per darrere que els hi va. Aquí hi ha un altre senyor, que també les campanes és un patrimoni oblidat. Vull dir que hem anat aplegant molta informació, ara seria inacabable. L'Associació contra el so de les campanes diu que el soroll perjudica la salut. Quan tu vas pel carrer i vas tranquil·lament i el de davant està fumant i et ve tota la fumada a la cara i dius... Quan jo era aquí, a Barcelona, no es podia circular, no es podia caminar de soroll dels claxons, sí. Com mirant des del prohibir. Sí, sí, aleshores, sí. Vull dir, estem parlant de dues coses diferents. Però... Estem parlant no de prohibir, sinó de baixar una mica a les nits. Adaptar-ho a l'època o a les conseqüències. No sembla gens difícil. Sí, sí, sí. Sí. No. Mira, és que ara si vas a mirar quan passen els carros per Sant Antoni, abans tots els carros portaven aquelles rodes metàl·liques i des que els carrers estan asfaltats, porten un altre tipus de roda. Però això va ser... Adaptar una mica a les circumstàncies. Però això va ser un error, perquè amb això de les rodes, la llanta de ferro, va ser una època doncs, que van dir que va ser quan van començar a asfaltar tots els carrers i deien que el ferro, a vegades és que el ferro feia molt bé doncs, al terra. Llavors que van ser? Van desaparèixer molts carros perquè llavors hi van adaptar rodes de cotxe. Ja, el seu pare doncs, els arreglava, un pare no havia tingut. Les rodes fora, cremem-les. I un tros que fa un lleig horrible. Les llantes no arriben a fer molt bé a terra, si vas a mirar. Si sempre estàs passant pel mateix lloc, Martorell, el que és la zona per allà on hi ha el tanatori, aquella curva d'en Rodona, ara no sé si ja ho van pavimentar, tot allò era de pedra, o sigui, adoquins, amb bordes. Doncs
per una banda, que és la que pujaven, pràcticament hi havia la mà així, de la canal que havien fet de tant passar-hi per allà. Imagina't tu si havien tingut a passar per fer malbé aquelles pedres. Vull dir, avui dia, amb el que circulen, no ho fas malbé. Fan més malbé els cotxes. Una cosa molt senzilla i tonta, amb els cotxes parats, és quan més malbé es fa el terra. Fixeu-vos-hi el que és a la zona d'aparcament de zona blava, que allà on hi hagi un cotxe, fareu una mica d'atenció, o que són les rodes de davant, com que fas girar el cotxe sense moure'l, et fa el forat. Tens les dues marques. I els cotxes que perden oles i tal, hi ha la gran taca a terra, que també ho està fent molt bé, i ningú diu res. Vull dir que està permès o està consentit o el que sigui. Vull dir, hi ha moltes coses que fan nosa. Però el que és aquesta del sol, pues, que és el que ens atany a nosaltres, doncs, les campanes, diu, per una banda, ja són legals. I ara resulta doncs, que la Generalitat ha declarat el sol de les campanes Patrimoni Sonor de Catalunya dins del patrimoni cultural i material del Principat. El govern català reconeix que durant segles les campanes han estat el mitjà de comunicació per excel·lència i que formen part de la nostra tradició. Amb aquesta mesura es pretén protegir aquests instruments antiquíssims de queixes poc fonamentades, que en alguns casos fins i tot les han fet morir. El toc d'ofici de difunts de foc i de bateig podia continuar sonant. Vull dir, ja? Aquí a les Balears van comprar les campanes, les instal·len i les acaben d'instal·lar-se i que estan prohibides. Vull dir, ja dic que hi ha molta cosa. Les campanes ja són legals. Abans hi havia molts ferrers, els que al carrer, que jo vaig créixer al costat d'un ferrer. Molts tallers treballaven al carrer. I sí, i no vam pas quedar tan sombats. No, no estàvem ja acostumats a aquell so, a aquell soroll, sí. Però és que ara... No us considero traumatitzat pel soroll d'aquest home. Jo vaig créixer des de... i en tinc 86, ara llavors... Però és que avui dia tot això és el silenci o aquestes persones que es troben soles a casa i a part de comptar amb les aranyes que li puguin voltar pel sostre, doncs escoltar, ja, què diu aquest, què diu l'altre? I dintre es despista... L'única cosa que molestava llavors, més que el soroll, era que arribaven pagesos, deixaven el maig, el carro, el burro, enganxat allà i deixava la seva prenda, no? Sí. Però això és molt curiós també, que depèn com t'ho agafis, perquè va haver uns anys que quan es feien els tres tombs aquí a Esparreguera, que no venia tanta quantitat com ara, hi havia gent que a l'últim tomb, o quan, com que no s'atrapaven l'un amb l'altre, veus que anava amb una senalla i una paleta i anava a cantar. Sí, també he vist això. L'any passat, com un senyor gran, recollia la flor, amb una senalla, recollia les flors. Per les plantes, per l'or, el que sigui. Tot s'aprofita. És la manera de poder-ho fer. No ho havia vist mai, eh? Ho vaig veure. Jo sí, jo sí. Jo sí. I a casa meva. El plot, el que em va dir, que hi havia de la casa, jo ho havia vist com passaven en un escenari recollint sempre. Aquí el lloc on s'actuava més els carros, doncs era a la plaça del mercat, tota aquella zona que ara és pàrquing, allò era com una plaça petita enlairada. Després ho van treure. Allà és on anaven els pagesos, els que anaven al mercat eren els pagesos. Collien el de la matinada tot el que són les hortalisses i els portaven amb el carro. Cada dia anaven a... tres dies a la setmana anaven amb el carro. Sí, llavors deixaven el cavall a la mula o a l'animal que portessin amb el carro lligat a fora amb unes anelles que hi havia i s'anaven a vendre a dintre. I clar, allò quedava allà, però ja sempre hi ha un altre que ho plegava. A la plaça de l'Església, tot el que és la banda del que hi ha en aquella botiga de mossos, tot aquella manera era una anella al costat de l'altre. I allà també lligaven tots els cavalls i ningú s'exclamava d'això, perquè no s'exclamava. Però això és el que dic, i ara veus un cavall, potser doncs ara tot ha canviat. És la societat on està ara.
He canviat tot, els que han canviat. Per les eixides d'Esparreguera, quasi cada eixida hi havia porcs. Sí. Si sentia una olor... Tant com porcs no, però gallines i conills, mare de Déu. I galls que cantaven de veïnat, i què? Sentiu al matí, sentiu un gall que dius, oi, va, jo aquests dies dies em pensava i que aquest sí que té els espectacles igual, que encara li poso... I al final vaig descobrir que era un gall que s'anava. A mi em van dir, no sé si és veritat, que quan jo treballava al jutjat, ja parlo d'anys, que quan hi va haver algú que van fer les cases al castell i gent de Barcelona que es va, o d'Hospitalet, que es van vendre el pis i van comprar una caseta aparellada pensant que es compraven al Palau de Buckingham, doncs van portar una denúncia al jutjat dient que a davant de casa seva hi havia un arbre que anaven els ocells a la joca i que tant quan anaven a la joca i al matí quan se desvetllaven feien una antidòria de mil dimonis i que hi fes alguna cosa, a veure, que hi fessin alguna cosa. I diu que l'Ajuntament els va contestar que els ocells eren de propietat municipal i que per tant no es podia fer res. Sí, sí, és que hi ha coses que són de cibolla, que són de toca campanes aquests que són més toca campanes aquests que protesten per les campanes que els campaners, perquè per la mort de Déu, jo he vist tot anys. Costat davant de la companyia d'aigües, a l'estiu que dorms amb les finestres obertes, quan anaven les bombes quan eren tan silencioses com ara i que es desencebaven i fotien un soroll, jo no diria que estigués contenta, però quan s'aparaven és quan me despertava. Sí, i que tingui l'orella tan fina, vull dir, de veritat, eh? Ara explicaves que vam fer matar uns pollastres de Corbató o alguna cosa així, no? Sí. Jo quan era petit, el barri de Sant Pere, a Barcelona, de Ramona, que hi havia enmig d'això, doncs a l'època que tal com dèiem Serrat, tothom tenia una gallinera de dia, és que era, el dia dels temps abans de Nadal, és que sentia cada matí cantar un milió de tres, però no? Ah, si haguessis protestat, potser t'hauríem fotut un parell de bufetades. Home, és clar, però és molt diferent, és molt diferent, és diferent. Els de Barcelona no els molesta el trànsit del seu propi carrer? I no s'acostumen i no dormen? Sí, però no estic parlant d'això, jo no estic parlant de... I sirenes de bombers, ambulàncies... No, que s'acostuma cada dia, estic parlant d'un poble en el qual es viu molt en turisme i el dissabte i la nit de divendres podríem baixar una mica de les campanes. Sí, però això no és parlat, però l'Ajuntament de tenir la seva raó per no fer-ho. Sí, és molt curiós això, perquè quasi totes les denúncies que hi ha és contra les campanes de l'Església. I qui acaba pagant el pato, diguem-ho així? I com acaben les denúncies? Sempre acaben amb l'Ajuntament que ha de posar ordre. Per què? Perquè no són les religioses, són les campanes horàries. I les campanes horàries, quasi tots els campanars que tinguin rellotge, o que tingui l'exterior o no el tingui, i toquen les hores, això és en càrrec de l'Ajuntament. Llavors és amb ell i sempre és per aquest tipus de raó, amb les campanes. Vol dir que sempre hi he vist amb l'Ajuntament d'aquí i l'Ajuntament d'allà. I la gent, com sempre, s'ha d'arremangar una mica i dir, doncs, aquí a Olesa de Bones Valls també van prohibir les campanes. I al final van arribar a un acord perquè la gent va sortir al carrer, va protestar contra aquells veïns, aquest senyor, i al final tots tornen a tocar les campanes, però amb més baixa intensitat. És que, aviam, això és com si tu i jo anem pel carrer i anem pel mig del carrer. Qui s'apartarà dels dos? Si tots dos anem pel mig, tampoc, com jo, no hi ha ningú que ens prohibeixi que anem pel mig. Llavors, si arribem tots dos i cap dels dos es vol apartar, el que sigui més hores, posar l'empenta o acabarem malament. Vull dir, aquí passa el mateix. Has de baixar del cul. Si passa per Barcelona, sempre posar un passa per la dreta. És una intolerància. Exacte. Sí, però intolerància és una cosa. Una persona, no, una persona o dues són intolerants envers els que no són les lliures. Sí, home, si no són les lliures. Però això, aquesta gent es poden, doncs... No, de la forma no són les lliures. Si tenen un hotel, i tan ben arreglat, tan ben ho ha d'estar,
deu tenir aire condicionat, deu tenir finestres doncs, climatitzades, amb doble vidre i tal, doncs que faci això i no molestes més. Vull dir, jo, un de vosaltres ja els he explicat alguna vegada, doncs vaig estar en un poblet a Ciudad Rodrigo, el Dodón, poblet petitó, i la casa rural que ja vam estar doncs, estava feta de terra, com aquell que diu, les portes, no cal obrir la porta perquè veies a dintre, allò amb les jatonades, però estava de mar de bé. I jo a la xicota aquella un dia li vaig preguntar, dic, què? Dic, els que venen de la ciutat, que diu, ui, hay de todo. Diu, hay hasta los que les molesta los pajaritos por la mañana que los despierten. No, clar. Dic, aviam. Perquè hi van. Que els pajaritos... No, una part, i se sosseguets al matí. A la gent tant hi és que sí, un pajarito que sí que no es fan. Si els ocellets... Tots els sons fan música. Això ho deia el Gabriel Blancafort, que era el senyor dels orgues, pare. I deia, tot soroll fa música. El que passa que l'has de saber fer anar. Beethoven, la sexta, la pastoral. Això, Beethoven diu això de la natura, sí. És la sexta, la pastoral. Sí. Pues jo, o sigui, aquí en un d'aquests retalls de diari, que són des del 2010, tinc alguns, doncs vull dir que ja fa temps que funciona i algú de més abans també, i clar, doncs m'ho hem anat pullejant amb el Toni que m'han estat buscant aquí, que bueno, no acabaríem mai, perquè tot és sons, sorolls i cultura. Doncs n'hi ha impotiment. A grans ciutats d'Europa, tot el turisme, quan sap que allà hi ha unes hores a Praga mateix, tothom allà a les 12 veure aquells senyors. Jo vinc bé. Estem a Europa, Europa, la nostra cultura ens ha portat això, per comunicació. I si la electricitat ens falla, com ens comunicarem? Pinyets, si no m'agrada. Amb campanes. Abans el sistema de comunicar-se, i si us aneu fixant, per això, això que deies tu del Lluís Llach, el meu poble és tan petit que des del meu campanar es veu un campanar. Per què era? Perquè abans es comunicava d'aquesta manera. O bé, el so de les campanes, mirar, hi havia molts sistemes abans, que ara no els tenim. Aquí a Martorell, on creua l'autovia i l'autopista, a banda esquerra, hi ha l'estació dels catalans a sobre, sí. Hi ha aquell turó que se l'han estat menjant, a dalt de tot hi ha una caseta petitona. Allò és la torre del telègraf. Doncs allò va haver moltes raons, perquè quan van fer l'autovia, tenien que fer més ample, doncs van començar que la volien treure. I la gent de Martorell ho va aconseguir que no la toquessin, ho van impedir. Per què? Doncs perquè tot això, moltes torres eren torres d'alegre. Vull dir, d'aquí veus aquella. D'aquella potser veien allà el Congost o alguna altra. D'allà ja podies comunicar-te amb Sant Andreu la Barca, Pallejar i arribaves a Barcelona. I si tiraves cap a l'altra banda, des de Martorell, llavors de Martorell també te'n podies anar cap a Castellví de Rosanes i a Lira i també te'n vas cap a l'altra banda. Vull dir que tot estava molt bé comunicat i el so la gent no sentia. Ara abans em feia preguntar-vos, sons de les campanes, o sigui, doncs, quan hi ha un terrament, doncs pràcticament el tocar és el mateix. Vull dir, però és a l'inici. Si toques tres cops, pam, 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 i llavors
has d'anar tocant la cosa una mica seriosa. Doncs aquests tres primers cops vol dir que és un home. I si quan engegues, toca, i quan acabes també. I quan engegues en toques dos, és una dona. I si toques un, sembla que és un de sol, és una criatura. Sí, que no, però tocaven més finet, la criatura. Deien toquen el bar. Sí, sí, deien toquen el bar. Sí, toques més. Tocaven més suau, no era tan trist com el del bar. Tocaven el bar, deien, mira, som algunes criatures que toquen el bar. Sí, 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 sí. Hi ha els tocs cada un dels tres diferents, a cada lloc toquen la seva manera. Aquí a Península Ibèrica hi ha llocs, perquè jo m'hi havia passat alguna nit, que després de tocar al vespre i al dematí primera hora, però no a la llum, comunicava per al campanar, després de les hores, coses municipals. Ah, bueno, mañana llegarà un cargamento de sardines. Sí, això ho fa amunt, sí. Amb això dels pobles, que això ho feien tipus àrabe, com aquells que puja dalt. Dels ramuatins. Hi ha una curiositat també dels campanars i campanes, que és en un poble de muntanya, que doncs, no, que cadascú tenia el seu campanar, però no tenien el rellotge. Hi va haver un poble, doncs, que nosaltres comprem un rellotge, instal·lem un rellotge perquè ens vagi tocant les hores. I el poble veí, doncs, li van dir, aviam si volia col·laborar, alguna cosa així. I es veu que aquests no van poder saber res. I, bueno, nosaltres ja sentirem les hores. I els molt punyeteros que van fer, doncs, que la banda que tocava aquell poble veí, i van fer una paret perquè el sol no passés cap a aquella banda. El van tapar abans, van fer una paret i el sol no sortia cap a la banda que els interessava. Hi ha molts campanars, si us podeu fixar, i més amb aquests petits, a la muntanya, de que hi ha una cara que està tapada. I és primera. Per què és això? Perquè el sol surti cap fora a la banda del poble. Segona, perquè tenien que pujar a tocar a hivern i estiu. Aleshores, doncs, els pobles de muntanya, a la nit, el fred, a nit, durant el dia, el fred, doncs, és tremendo, i si és l'aire, encara més. Doncs, d'aquesta manera, tenim el seu, per guarir-se una mica d'aquell aire. Vull dir que... Molts dels campanars de cadireta, els de dreta, s'han tapat. Sí, sí, els han arribat a tapar, sí. Molts llocs, molts campanars, doncs, tenen l'habitació que jo crec que aquí, amb el d'Esparreguera, és la primera sala que trobem, que aquella era l'habitació del campaner. Per què? Perquè a davant mateix hi ha una finestra que està tapiada amb un porticó de fusta, però per fora, per baix, es veu la marca que allò estava obert en el seu moment. I des d'allà m'imagino que hi va haver el campaner, i des d'allà doncs, mirava l'església, depèn com anés la missa, el funeral, la festa que es fes o que van fos, doncs l'home, o si era abans, perquè abans de l'hora de consagració també es tocava, doncs des d'allà podia tocar ell, perquè tenia les cordes que passaven per allà, podia tocar. O avisava doncs, perquè es pogués passar. A Tarragona mateix doncs, ja tenen una campana, no recordo quin nom té, una campana petita, que tenen un campanaret petitó amb una campana petita, una cosa com ara aquesta, sí. I els campaners on estan al cos de campanes, amb totes les campanes, però com poden saber quan han de tocar? Doncs des de baix tocaven aquella campaneta, depèn dels tocs que feien, doncs ells ja podien tocar, començar a tocar. Vull dir, sempre ha sigut un mitjà de comunicació per una manera o altra. Vull dir, a València, el Miquelet, doncs tots els campaners a dalt, però quan saben, quan surt la professor, o que abans hi havia les professors i tal, doncs allà tenen un sistema que encara no han descobert com funciona, doncs tenen amb una certa alçada, hi ha una pedra, que el que estava a baix, doncs, que controlava, ara surt el professor, ara hem de començar. Es veu que picava allà, amb un estri, i se sentia el ressò dalt de tot, el cos de campanes. I llavors començaven a tocar. O sigui, un walkie-talkie digital. Sí, sí. Perquè... Una mica jo de les campanes, de la volta i les que no... Això sempre m'ha... Sí. Com que... Sí, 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 com el voltejar. Això... Sí, sí, sí. Però no totes poden voltejar. Sí, però vull dir, a cada lloc tenen la seva costum, vull dir, manera de fer-ho. Nosaltres aquí també voltejàvem, perquè jo sé que molta gent gran
I jo me'n recordo quan feien muntejar la campana grossa, inclús d'aquesta no, però de l'anterior que havia, que vam fer molt bé durant la Guerra Civil, doncs aquesta està cap per munt. Està cap per munt, o sigui, és que la deixen així i s'aguanta. Allò millor està sentada. Està sentada o boca amunt. Llavors, a la que la deixen anar, clar, li dona la inèrcia perquè es torni a pujar. Llavors, els que en saben, doncs l'han d'acabar d'acompanyar, donar la volta perquè veu. Però llavors aquests sons, doncs, és un sistema. Jo crec que Catalunya, doncs, no és el sistema. Vull dir que els amics de Sant Feliu, doncs, toquen i els surt prou bé. Doncs ho toquem així. Ho toquem així. L'escampada fem una de la grossa, però no la grossa, la mitjana, la línia, és que la plaça de la Vila, si ara s'ha fet, la plaça de la Vila de la línia, aquella la fem voltar, que això es diu a la valenciana també, perquè els valencians ho fan molt... No, perquè aquí diuen que aquí... Sí, que no toca, quan nosaltres ho fem des de que vam començar, perquè la Pere, que és una campana valenciana, la fem brandar, que és a les festes majors antigament, que totes les campanes feien brandar, és el que feien, la posaven al mig bo, s'aixecaven així i després l'altre la fem repicar, perquè jo no sé, una combinació de sons, però la festa major, quan és festa grossa, fem voltar perquè fa festa, que això no sé qui ho deia. Sona més viu, sona més viu i la canalla, quan puja a Nadal els petitons i llavors aquell oi, i dirà, i ho veus, és molt impressionant. Si ho veus a Següenta, el campanar de Següenta, que és molt alt, i es veu voltar per allà. Les campanes, hi ha molts llocs que tenen el costum que s'abracen a la campana i encara fan de contrapès per ajudar fins que no fa gaire això que es va matar algú, perquè li agafen un cop a la campana i el baixa. Vull dir, és una mica bèstia tot plegat. Jo, com que sóc aprenent de campaner, ens toquem des de baix amb les cordes i el que m'agrada és quan baixes a baix, que hi ha molta gent que diu veníem cap a l'església de la missa i que maco, que avui pel carrer sentiu les campanes. Això ja, bueno, algú en el sentit. A veure, jo avui aquí tota l'estona diem tocar campanes, quan toca, quan toca. Jo tinc un cunyat que ja ho sap, que és campaner, i ell mai va tocar campanes, va ventar. Sí, va ventar. Però les venten és quan les venten és quan es fan moure. Ah, no sé, ell diu, escolta, que era campaner quan era petitet i li pagaven. Si li pagaven més, ventava més estona. Si li pagaven menys, el fundament de la categoria dels enterraments, doncs li pagaven més o menys, els batejos també, si els padrins eren rombosos, perquè ell sempre diu, quan jo anava a ventar, quan d'allò, quan jo vento, venda, no toca, venda. I jo dic, no sé per què. Jaume, sí, això el poble de Tarragona ventant de... No, però és que a cada lloc té el seu sistema. Vull dir, quan vas als nemaus de Balaguer, doncs allà també les fan... Venten. És brandar, perquè no acabes donant la volta, donar la volta és voltejar, brandar... Però sí que és un localisme de Lleida, per exemple, això de brandar. És el mateix que brandar, que aquí se diu brandar i allà se diu brandar. Sí, perquè estàs plantant. És que tu estàs plantant. Estàs plantant. Sí, estàs plantant. Ja. Hi ha molta... Ara les campanes és molt ampli, vull dir, i a vegades doncs voldria explicar coses que no se n'en va l'altre, però és molt ampli. Aquí doncs el que abans deia, aquí l'últim campaner que hi va haver, perquè encara s'anomena aquest senyor, era el Retorron. Ah, sí, el Ricardo. El Ricardo. El Ricardo. Ah, el Retorron. Sí. Va, dic que los hombres se me han... Com ho dius, això, ja, repeteixes, ho repeteixes. Aquest senyor, aquest senyor, quan li faria de molt gust de corbó, doncs aquest senyor era l'últim campaner que hi va haver. Després, quan ve Basil, hi havia el Julio i el Ricardo. L'avi del Josep Maria Ribas. L'avi del Josep Maria Ribas, de l'Anna Maria Forn, doncs el seu avi. Sí, sí, però després, quan ells van anar a Retorron, ho tocaven ells. Tocaven per què? Perquè era una funerària i és quan tocaven per difunt. No, no dic el Ricardo funerari. No, el Retorron. No, dic que quan aquest senyor ja no hi era, ja no hi era, llavors qui tocava o era l'escolar que havia de turno, perquè abans els escolans hi era qualsevol efecte i ofici o que es fes,
i ara no, perquè ara hi ha el talló sol, sí. El rector sol, doncs llavors quan venia el Ricardo o el Julio, doncs ells els que tocaven, yeah. Perquè com que teníem d'anar a l'enterro, doncs jo i el primer. Yeah, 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 yeah. I l'últim campaner que hi va haver, doncs era el Josep Colomer. Perquè Josep Colomer, doncs també, com que estava en el forn, al Borràs, sí. Doncs també sempre feia d'escolar o ajudar o tal, i era l'últim que va tocar campana. Però jo amb aquest senyor, quan nosaltres vam començar a poder tocar campanes, doncs un dia li vaig dir, vine, puja, que almenys tu ets l'últim que jo conec i m'ensenyes una mica. Es va quedar allà mirant les campanes com si fos el que i no va voler ni tocar la corda. Dic, bueno, doncs començar a recomano. Però va ser també doncs, l'últim campaner que hi va haver. A partir d'ara doncs, ja tothom va dir, sí, jo he pujat a tocar, però també suposo que és com a anècdota, com a pujar un dia de festa o tal. Però... Cal Cusco encara se'n diu a Cal Campaner, penso però que tota no la era... gent sí, que era... Cal Campaner. El Cusco ens ja se'n cuidava les campanes. Però no, el campaner. El pare de l'Ocho. Em sembla que era el pare de l'Ocho, eh? Que sí. Josep es deia. Sí. Josep Cusco. Aquest el pare de l'Ocho, eh? Que sí. Sí, aquest senyor encara, el campaner, diuen el campaner per això. Encara té allà, hi va haver una època que tenia inclús una campana. Sí. No hi ha buscat o portava algun d'allò per aquí, però ja no sé on som. Doncs igual. Aquest senyor era el campaner que hi havia. El pare de Leonço, eh? Sí, el pare de Leonço. I també va entrar de gendre, perquè ell va entrar de gendre a Cal Cusco. Ah, a Leonço? Sí. És el que va entrar de gendre. Yeah. Vull dir, no era de la casa, era el Cusco. Sí, aquí li ha quedat el nom de Leoncio Cusco. Sí. On ho era. Era el... Com? Sí, el... Com li diré demà? El dels Arans, sembla. Dels Arans, sembla. No. No? Què estàs veient, eh? No. Dels Arans. No, no. Estàs barrejant. El Leoncio sí que era Cusco i la seva dona la funció era de dreta. És... La Victòria és de Cal Impressor, la Victòria és la que és la jove, sobrevinguda. La Victòria és pels Arans, sí. Bueno, com? Sí, que el Leonci deu ser un avi del Pere Cusco. No, pare. No, l'avi. L'avi. No, el Leonci. L'avi. El pare. El Leonci, pare de la Madrona, del Josep i el Pere. Que mors de mi, que vaig treballar 20 anys. El Leonço és el pare de la Madrona, del Josep de la Pere, avançat amb l'Associació que era la Madrona. No, perquè aquí tinc quan va començar el que cobrava el campaner, que s'ho tenien que partir amb el que menjava l'orgue. Amb el que marxava, l'orgue. Que no anava, clar, no anava automàtic, l'orgue. Sí, no, quan hi havia l'orgue, que hi havia? O sigui, hi havia doncs... Sí. Clar. El que passa que aquí, pensava que ho portava aquí, no ho tinc aquí. Però m'ha agradat això que has dit, que si pagaven més, tocaves més... Sí, clar. Sí, un bon dia. Això és el que ha pagat Sant Pere Cap. Sí. Allò... Inclús quan es moria algun personatge de l'església, llavors allò ja era el nou març, no dos o tres cops al principi, no? Ja, era fins trencar les campanes, vull dir, perquè es mereixia més. Home, clar, no és que tornava per categories, perquè els enterros eren de primera, duien més un cavall, els pomeros eren més grans, la carrota més guarnida. Tres castellans. Sí, sí. Tres castellans. Sí, sí. Tres castellans. Sí, sí. Sí, sí. I el quí, un de cavall. El 1892. A Barcelona, hi ha un incorporació funerària, sisplau, un tres negres. Un corro. Que estan parlant ara del rellotge. No, deia que... Quantes fines aquest primer rellotge? Joan, bon dia. Antes fillaries aquest primer rellotge.
Hi havia un altre. Sí. I abans que hi hagués el rellotge, hi havia un minut que suposo les campanes, les tenien a tocar les hores, o jo em venia. Sí, però sí. Et sembla que aquí... Era el primer rellotge, no el primer, no n'hi havia un altre? No, no sé. Si el rellotge era el primer rellotge, no n'hi havia un altre davant, si era el primer era el primer. Sí, però abans, no n'hi havia totes dues campanes. Abans, el primer... O no? No es tocava les hores. No, abans es tocava quan sortia el sol, al migdia, i quan es pon el sol, que són tres, la duració que són igual. Però la gent diu, què toquen ara? Sí. Que abans tocava quan sortia, quan no les vull de les dues. Amb el tema aquest de quan es van començar a tocar hores i quarts, el Xau va ser a Barcelona i en un principi els primers que van tocar hores era gent que estaven en un lloc, un vent o similar, hi havia gent doncs, que estava allà amb frares, i coses així, parquetes, perquè sempre estava allà. Llavors aquestes persones, doncs, cadascú tenia la seva feina. O l'un que era pintor, l'altre escriptor, era sastre, feien sabates... I a prop de les campanes hi havia una sala on aquesta persona feia la seva feina. I quan li tocava amb aquesta persona, doncs, feia aquesta feina, s'emportava el seu gestri i tenia un rellotge de arena. Rellotge d'arena. I aquest senyor, doncs, tenia que controlar. Donava la volta, pam, i tocava les hores. Més endavant, a Barcelona, pensava que va ser, es va començar a llogar una persona perquè fes aquesta feina. Dintre de Barcelona, perquè no hi havia prou frares, suposo, no hi havia cap, amb els campanars que hi havia. I, com sempre passa, doncs aquella persona tombava la rellotge, tocava, tal qual. Però sempre hi ha una altra que t'està controlant. Aquesta altra persona potser tenia una altra rellotge i, si no, tocava les hores, feien fora. Aleshores, quan diuen aquest senyor, aquesta persona no toca ni quarts ni hores, què vol dir? D'aquí ve la cosa perquè aquella persona no anava a l'hora, o tu no vas a l'hora. I era perquè no estava, va, és igual, no ve una mica, que baixa una mica més, ja, pam. Llavors, perquè d'aquí ve l'expressió aquesta de no tocar quarts ni tocar hores. A l'igual que la paraula que acostumem a dir, sempre la relacionem, és que aquesta persona no té seny. La paraula seny què vol dir? Doncs vol dir campana. Seny, so... Estic parlant ara, potser m'equivocaré amb alguna paraula perquè ha dit, no tot té allò, però els papers al final els deixo. I vol dir seny, signum. Signum és la primera paraula que se li donava a les campanes. Seny, so. Llavors, el no tenir seny és perquè tampoc no anava a l'hora, no tocava l'hora, per saber seny. A l'igual que també hi ha l'altra expressió que diu fer campana. Què vol dir fer campana? No és que vagis a fabricar una campana. Sí, fer campana. Sí, bueno, és que ja per, tu ja vas bé per aquí, ja vas bé per aquí. Perquè es veu que al principi, doncs, principi, quan no hi havia escoles com ara que es podien portar a l'escola i anys enrere, doncs la gent que estava al camp, volia que el seu fill aprengués a llegir, a escriure i sapigués què feien. Els que el portaven, qui és la persona més culta doncs, del poble? Si hi havia una església, doncs capellà. I el portaven amb ell. Però en aquella època suposo que els nanos portar-los allà, jo me'n vaig a empaitar per dalt o tirar pedres als ocells, jo que sé. Pues, els portaven allà. Els el que no feia bondat, perquè no sabia la lliçó, perquè no anava a l'hora, amb aquell el castigava pujar al campanar a tocar campanes. I llavors d'aquí ve l'expressió de fer campana. Tu, a fer campana, vinga, cap dalt. O sigui, ve d'aquí. Hi ha moltes... Sí, aquesta cosa, si no es ve, no es troba. Doncs ara... Tot això s'ha d'escriure, Josep. Sí. Tot això s'ha d'escriure, sí. Ja necessito algú que et sàpiga, no sé. Sí. Quan passes, això jo em volia posar a l'altra banda perquè foto l'escampada de papers i també quedo igual que ara, no arribo enlloc. Però hi ha molta cosa. I d'aquí de les... Això, veus? Ja ens va fer uns d'allò, uns punts de llibre. Això és molt important. Sí, no, ja...
és que hi ha molta coseta, vull dir, jo de molta gent doncs, que em ve de visita al campanari i m'expliquen coses de que, oh, jo me'n recordo que passaven corrents per la cornisa aquí a fora. Aviam qui la feia més de pressa. Que diu! Ara, bueno, de fet, tampoc no us penseu que allò és estretet, potser és ample com això, la cornisa aquí a fora. O passaven corrents per allà. És molt alt, eh? Sí, sí, sí. Això no és molt de risc. Sí, sí, sí. Sí. A l'igual que també un dia m'explicava un salament d'edat, jo que també havíem pujat al campanar, l'època potser del retorron o similar, i es veu que, clar, llavors no deixàvem pujar així com així. I es veu que a l'altre els va creixar i diu, ara pugen. Els hi va tancar la porta. I llavors els altres, però com sortim ara? I ara anireu i ens al municipal. El municipal sembla que era el Vidal, el Nunci, sembla que només hi havia aquest home. Doncs, ah, ja passa, i els nanos, i ara què farem, per on sortim? Per la part de darrere de l'església, del campanar, hi ha un cable del parallamps. Ah, sí? Doncs diu que vam baixar per allà, i encara diu, vam baixar amb les mans ensangonades, sí. Diu, però quan va arribar l'altre, diu, que hi ha uns nanos a dalt, i els nanos buscant que no hi era. Vull dir, anècdotes no m'expliquen. Moltes, la gent quan ve... Si tenien tanta por, devien anar a avisar a l'arrere. A l'arrere. Però aquest és posterior. Això és molt modern, eh? Això és molt modern. El cable aquest del parallamps, això ho hauria de posar sobre els 63, 64, segons així. A nosaltres ens va tancar el campanar, el campanar ja subirà i no pogués donar un mòbil, clar, perquè no podíem ser. És una època que ja... Bueno, aquí també es va quedar una vegada una persona tancada dintre del vestíbul de l'església. Un dia em van trucar a les 3 de la tarda, estava treballant a Barcelona, i em van trucar que ja si podia venir a obrir l'església, i em sembla que no, estic a Barcelona. Oh, és que hi ha una persona tancada dintre, diu. Aneu a la rectoria, no hi ha ningú. A la Mercè va dir que anar, però clar, nosaltres tenim clau només del lateral. I hi havia els municipals allà, la pistola a punt, per entrar, van esbotar la porta aquella d'alumini, i va sortir que era la mare i la mare marxava. Diu, és que està bé, el senyor no m'ha hecho caso. Oi que deia això? I estava allà, es va quedar tancada, no se sap com, perquè qui obre i tanca l'església és aquest senyor Antonio, que viu allà davant, a la cantonada amb qui jo vaig veure abans. Ell i la seva senyora anaven tots dos, un per una porta i l'altre per l'altra, l'un mirava per aquí, l'altre mirava per allà, no hi ha ningú, doncs tanquem. On devia estar aquella senyora? I es veu que va veure que estava tancada i anar picant la porta i els nanos que passaven per allà a l'escola es van allò al municipal, si no potser, però jo la dona diu, és que està bé, el senyor no m'ha escoltat. Podíem moltes anècdotes per poder explicar. I aquesta anècdota de que s'havia de fer un portal pel campanar davant de la biblioteca, sí. No la vas viure tu, és cert? Sí, ho vaig dir, però allò hauria sigut una bestiesa. Explica-la. No, jo només sé que allà es volia fer una entrada, perquè en molts llocs l'entrada és per fora, però aquí pot estar per dintre. I va preguntar per què volia fer això. I va contestar que no havia citat per tant a l'església. Que no volia... Sí, que no volia fer les parets. Llavors per què passen per davant de l'església? Perquè no se'n van a buscar per l'altra punta de... Però allò amb una amplada que tenen, que quasi són 2 metres, fer un forat allà és una bestiesa, és una animalada. Va haver ben prim. No, però que hagués sigut una animalada. Hi ha altres sistemes, i a veure, si s'ha de passar per dintre, es passa per dintre. També quan van, no hi van mai a l'església, però sempre, si hi ha un batet, si hi ha un casament, a fer polvorio, sí que hi ha entrat. Vull dir que... I el d'allò és... No t'ho cal que diguis, eh, els papans, que te'l deixis tocar, que bona. I fas un bon ratifoi, que ens ponen. Ara no en surti, anirem tots a tocar campanes. Una altra cosa també, que ara ja se m'escapa, si és que no sé l'hora com anem, després l'última campanada. El campanar que tenim nosaltres aquí a Esparreguera, aquesta forma del campanar, el que és el cos de campanes, que és on hi ha les campanes, els finestrals, em va dir el pare Valentí Tena, que és el que s'encarrega de les campanes a Montserrat, que un dia va venir a visitar l'espassament, ja feia temps que anava al darrere, al final un dia va venir. I com baixava el campanar, va dir, és que aquest campanar el teníem que fer a Montserrat. Què dius ara?
Què és el tia de campana grossa, el campanar? No, no ho confonguem, perquè quan estàs a la plaça, abans d'accedir a dintre, hi ha un edifici a la dreta, un quadrat, que sembla que hagi de ser un campanar, però no n'hi ha de campanes. No n'hi ha de campanes. Està entrant a la banda esquerra, al lateral, i és una estructura de ferro, i hi ha la campana dintre. I allò es veu que està, es veu que es va ensorrar o es va fer molt bé, i acabava si fa un punxa com està l'estructura de ferro, però com van explicar. Però posar aquesta campana tan grossa no hi ha espai per poder fer el campanar. Però allà es tenia que fer el que és el cos de campanes d'aquest sistema. El que passa que en aquell moment doncs vam voler fer una campana enorme, que és la que hi ha ara, i no s'ha fet això. Quan va dir aquest campanar, i raons o no, o curiositats o coincidències, l'orga que es va cremar, doncs els que es van ensenyar sempre deia que volien per ells perquè era el millor orga o el millor orga que hi havia. No. L'orga que van arribar a cremar. No. Això és el que... No et confonguis. Una cosa, és l'escultura no. De l'època barroca, escultura. De l'orga. I l'altre és l'instrument. Jo sempre... Com que... l'instrument no valia res. No, jo com que sempre acabem dient l'orga és com dius un cotxe, doncs és un cotxe, però clar, si comencem motor, rodes, tal... L'orga, sí, sempre he sentit a dir això. Fusta. El moble. El moble. Tota la fusta que es veia, tota sí. La decoració, l'àvia em deia, de les millors d'Espanya, perquè Espanya és país d'orgues, més sí. Que lloc, que són i no són una altra cosa. Ara, el meu pare, que va ser l'últim de tocar de pocs anys, abans de que ho cremessin, doncs no venia gaire. Però clar, una cosa és l'instrument, una altra era... Jo, clar, sempre he sentit... És que... Home, ja me l'he dit a ningú, jo també, jo també. Però un orgue sempre pateix amb tants anys. Era l'època barroca. Sí, l'orgue, nosaltres estem acostumats, perquè si veiéssim un orgue despullat de la façana, sí. De la façana, tot el d'allò, doncs semblaria com una taula malparada. No sé, les ampolles, els gots, sí. Hi ha de tot. Hi ha instruments, hi ha orgues que hi entren uns 5.000 tubs. Sí. Llavors poden tenir registres 5, 6, però, 7, 3 teclats, un pedalier. Sí. I tot això, l'òrgan sí, és, diguem-ho així, no es tracta només... És tot el conjunt fa l'orga, diguem-ho. Però tu pots començar només, com hi ha alguns que hi ha la cadireta, que la cadireta és aquella part que tu tens l'orgue aquí darrere, hi ha aquell senyor que està sentat d'esquena al públic, diguem-ho així. Sí. I aquella part és la cadireta. Allò és un orgue. Hi ha l'expressiu, bueno, hi ha 40.000 noms. A veure, deixa'm dir-te això de Montserrat. Si t'hi fixes, ells no tenen barroc. Nosaltres teníem barroc i teníem altar major tot de mar barroc. Sí, sí. Les fotografies... Sí, sí, no, sí, les he viscut jo des de quan era petita. La Gavia Blancaforma li vaig ensenyar una fotografia, em va dir l'època i tot que era. Una cosa és l'escultura i l'altra l'instrument. L'instrument tenia molts anys i clar, era... L'orgue és l'instrument que més pateix del pas del temps. Primera, li afecta la pols, li afecta la humitat i el cor. I més, havies de donar-ho menjant allà, a veure. Sí, sí, sí. Bueno, has de menjar per donar l'aire que hi té dintre del que són els secrets o les... I hi ha d'anècdotes amb l'orgue i... Un dia haurem de parlar de l'orgue. Són molt... L'orgue costa, no? Però un orgue vell costa molt de tocar. Jo vaig anar a Igualada, a la Virgen de Maria, que toca maravillosament aquest senyor Solani, que era el organista del Papa de Roma, i va ser maravillós, però va quedar agotat. És que si veiéssiu... Agotat, de menjar ell, agotat. Si veiéssiu tot el material, des que es comença a fer un orgue, tot el que hi entra dintre, quedaríeu masturats, perquè veiem la façana, que és el que està tapant tot allò. És que una persona que es va ben vestida, encorbatada, i li comença a treure el barret, treus la corbata, treus d'allò, al final diu, sembla la cadira, no hi ha res. Però aquí dintre, tot el que hi ha, l'estructura de fora és un moble. És un moble que t'està embolcallant tot el que tens a dintre. Hi ha l'expressiu, que és el que està tocant i tu sents de lluny.
Una pregunta. Què s'ha fet de les fotografies que tenen l'exposició davant i després de la guerra civil en la Ja està, ja marxo. Jo no he sigut, eh? Que has sigut tu? O què? La de les fotografies. On està l'arxiu? On estan? Per tu estan dient de les fotografies i jo me'n vaig, que si tu no pot o no. No, la idea va ser meva. I se la vam fer meva. Com per arribar, això ho faria jo. Després s'hi va posar el Puig. I llavors va venir un rector, que era molt republicà, i ho va posar tot a tenir. El Manel. Exacte. El Manel, vaya element també. Aquell quan va venir, el primer que va fer, diu, coneixes algun fuster? Dic, home, depèn el que sigui. Dic, per què? Que vols fer alguna regla o alguna cosa o què? Diu, no, vull tallar tots els ajusolladors dels guants. Dic, home, dic, no fotis. Dic, no veus que aquí la gent encara són dels que s'ajunollen, quan venen a missa. Diu, que s'ajunollen a terra farà més penitència. A si mateix m'ho va dir. A veure, l'arxiu que és més, diguem, que hi ha més coses que es pot buscar, a part del senyor Puig, l'arxiu Puig, fotografia Puig, a Igualada. A Igualada, és que jo m'han trinxat el dir. I el meu pare va donar aquesta idea, i el Puig va dir, no, ha de ser del meu arxiu. Doncs va, és que tu... El senyor Manuel, que vinga, que vagi a un concert que cada tancar, que cau.